Hola. Hola. Has vist que cada any es venen menys castanyes? Sí, és veritat. Per culpa de Halloween no es venen castanyes ni moniatos. I si fem unes castanyes de xutxes? Així els nens menjaran castanyes. Sí, i tant, és una bona idea. Quan va arribar la nit de Halloween, els nens es van reunir per celebrar-ho. Les castanyeres van anar al cotxe i van cantar. Venimos a vacilar, venimos a disfrutar, vamos todos a gozar, vamos todos a cantar. La vida, buena, buena vida, everyone across the world, men and women, boy and girl. La vida, Estic flipant. Jo també. No ho havia vist mai. Són les castanyeres modernes. I què venen? Castanyes de llaminadura, que bones, comprem-ne. Aquests nens són uns cracs. Sí, nosaltres també. Quina idea que hem tingut. Quan ve el temps de menjar castanyes, la castanyera... Com estàs? Molt bé! Espero que els agradi la castanyada als nens i nenes del Monistrol de Calders. Ens entretinguem, anem a collir castanyes. Ja tenim les cistelles plenes, anem a donar la cistella a la castanyera Mireia. Estem perduts, em pregunto on deu ser el poble. Que busques al poble? Sí, però no el trobo. Doncs mira amb mi, que t'acompanyaré. Molt bé, gràcies. Em pots guiar temps a l'escola? D'acord, mira allà, està l'escola. Ets la castanyera? Sí, vols unes castanyes? Sí, moltes gràcies, m'encanta la castanyada. Qui m'ha robat les castanyes? Què? Jo no! Però si vols t'ajudo a buscar-les. Aquelles pringuis no s'han donat compte que eren nosaltres. Aquelles pringuis, ja. Això és inacceptable. Sense les meves castanyes no podrem celebrar la castanyada. Sí, tens molta raó. Així haurem de fer alguna cosa. Em fa tanta gràcia que m'agradaria ballar. Sí, posem música. bailando, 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 tu cuerpo y el mío llenando el vacío, subiendo y bajando, subiendo y bajando. Que bé m'ho he passat. Sí, aquesta música m'encanta. Alto, donem a les castanyes o als moniatos o anireu a la presó. Sí, alto! Uau, no cal posar-se així. Comprem castanyes i ho celebrem junts. Què us sembla? Què dius, castanyera? Jo miro. D'acord, però no ho torneu a fer, Doncs a celebrar la castanyada!